però deixeu-me que saludi el nostre company Roger Escapa, bona tarda. Hola, Carot, què tal? Bona tarda. Com estàs, estimat? Doncs fantàsticament, som a Ràdio Igualada avui. Hem vingut fins a la capital de l'Anoia, també perquè teníem moltes ganes de celebrar amb el suplement al Dia Mundial de la Ràdio. Gràcies també per acollir-nos des de la tarda de Catalunya Ràdio, Carot. Home, per favor, Roger, t'he de dir que em fa molta il·lusió que encara anem cobrint més taca de Catalunya amb la inclusió del suplement aquí a la tarda de Catalunya Ràdio, i m'agrada molt que hagis anat a Cal Sogres, carinyo. Hem dinat efectivament a Cal Sogres amb el criu, però és que clar... sí, el que passa és que a Ràdio Igualada hi tinc una història més enllà de la família política. No, però escolta la del Roger, ja veuràs. Explica. Molt xula, perquè ara fa uns mesos, quan al suplement vam recollir el Premi RAC als 35 anys de trajectòria, aquell dia que es van entregar els premis, hi havia un company que era el David Penedès. Hola, David, què tal? Bona tarda. Roger, bona tarda. Que va recollir un premi. Al David Penedès li van donar un premi per un programa de ràdio que es deia Com ho veus, de Ràdio Igualada. El David és cec de naixement i ens vam conèixer allà, vam fer bona companyia i al cap de setmana següent d'aquells premis el vaig convidar a Catalunya Ràdio i li vam fer una visita guiada per totes les instal·lacions. Recordo, David, que vam entrar als estudis, no? Vam entrar a l'estudi de Catalunya Informació, vas conèixer la Neus Bonet en directe, vam fer aquell tour guiat, no? Sí, i em va fer molta il·lusió conèixer la Neus Bonet, també tots els teus tertulians, la Maica Navarro. La veritat és que va ser un matí espectacular. És un oient fidel del suplement. Aleshores, clar, uns mesos després, què hem fet? Li hem tornat la visita i fa una estoneta que som aquí, hem arribat fa una horeta, ell ens ha fet una visita per Ràdio Igualada, hem conegut la redacció, els directors, els tècnics, com treballen, i ara volia que el David m'expliqués també com és treballar des d'aquí per una persona amb diversitat funcional com... A veure, David Penedès, m'estaves explicant com és treballar una persona com tu, fer un programa amb la realitat que té, que és que ets cec de naixement, però això no t'ha impedit, per exemple, poder presentar un programa en aquesta casa, no? Sí, és veritat que, com tu dius, per mi fer ràdio és una mica diferent, perquè, per exemple, per fer el Com ho veus, jo hi ha coses que me les he d'aprendre de memòria, perquè potser de vegades no és tan fàcil tenir un guió en braille, tot i que tinc els mitjans, però clar, aprendre-m'ho de vegades és el més fàcil, no, per fer una bona entrevista. Jo, per exemple, una cosa que faig, quan estic, que no hauria de fer, però quan estic presentant el suplement, normalment, és estar consultant tota l'estona el telèfon mòbil, em comunico amb el meu equip internament amb el telèfon mòbil, no? Tu, per exemple, un WhatsApp, si jo t'envio un WhatsApp ara, per exemple, Sí. Tu és a dir, com ho fas per llegir un WhatsApp? Mira, jo tinc el meu mòbil amb per exemple, el lector de pantalla. Ara t'envio un missatge que posa... Puja el volum. Mira. Tres mensajes no leídos. Mensaje, hola, David. Som en directe Ràdio Igualada, 16:50. Hola, David, som en directe a Ràdio Igualada. Aquest és el missatge que tu m'acabes d'enviar. Però això tu, o sigui, a quina velocitat... Perquè jo el WhatsApp a vegades me'l poso per 2 i ja no me n'assabento. Sí, ara jo el tinc al 75% perquè jo fa molt temps que el faig servir i ja hi estic acostumat. Però clar, això moltes persones em diuen que efectivament no ho entenen. Aquest lector de pantalla és el VoiceOver, és d'un iPhone. Això només ho tenen els iPhones, a l'Android tenen un altre sistema que es diu Talkback, però el millor per nosaltres és els iPhones, perquè tenen uns gestos molt intuïtius i molt senzills de fer servir. I després, el programa que tu feies, recordo que es deia Com ho veus, i tu et dedicaves a anar a llocs il·lustres d'Igualada, però ara ho vols fer més enllà d'Igualada, no? I explicar com el descriuria una persona com tu, no? D'alguna manera, David? Sí, exacte, com m'ho descriuria posant-se doncs, a la meva pell, no? amb la descripció més detallada possible. La idea ara és doncs, anar a llocs de Catalunya, perquè hem vist que aquí Igualada ha tingut molt èxit, i la idea és doncs, anar més enllà. Escolta'm, quants anys tens ara, David? 30, aquest any he fet els 30. Què has estudiat, tu? Jo he fet un grau mitjà de gestió administrativa i també tinc el B2 d'anglès, el First Certificate. Fas classes d'anglès, ara? Sí, soc professor de speaking. Ets professor de speaking anglès. Sí, tothom que vulgui aprendre anglès de manera dinàmica i divertida, doncs ja ho sap. Que truqui. Que em truqui. David Penedès, d'Igualada. I després, jo recordo que quan vas fer el discurs del Premi RAC recollint el premi, el que vas dir és que persones com tu amb diversitat funcional, en el teu cas la ceguesa, buscaves feina i dels processos de selecció d'una feina et descartaven
moltes vegades abans del que tocava per un prejudici, no? Que a tu et costa molt més trobar feina que una altra persona. Ha canviat aquesta realitat uns mesos després? Continues buscant feina ara, David? Sí, continuo buscant feina i tot i que estic treballant algunes hores de professor de speaking, la realitat és la mateixa. La realitat no ha canviat, et continues trobant amb que et diuen que moltes empreses no poden adaptar els programes o perquè són... Bueno, perquè no ho han ni consultat, no? De què t'agradaria treballar? D'administratiu? Sí, d'administratiu. Què saps fer? Ho dic perquè, ja que hi som, escolta'm, potser algun oient ens està escoltant, necessita un administratiu a la seva empresa i diu, calla, el David m'interessa. Doncs, bueno, jo bàsicament domino tot el que és el tema del paquet Office, tot el tema informàtic de Word, Excel, no? Jo puc portar una comptabilitat, puc contestar trucades amb una centraleta, puc passar trucades, puc enviar correus electrònics i puc fer més... Puc fer moltes coses amb l'ordinador perquè se'm dona molt bé. Tinc la sensació que segurament durant tota la teva vida t'han dit no, això no ho podràs fer, David, i tu has hagut de lluitar contra això no ho podràs fer, no? Sí, és una lluita constant que has de fer per demostrar que no és veritat, no? Perquè, clar, per exemple, quan estudiava el grau superior d'administració, em deien que, clar, que jo no podria fer una factura o que no podria fer servir el programa informàtic perquè, clar, em costaria molt aprendre'l i els meus companys ja l'haurien après i jo no. I, clar, no et donen ni l'oportunitat de fer-ho, no? Tens previst continuar estudiant? Sí, la formació és molt important i bàsicament doncs sí, m'agradaria estudiar idiomes i coses així, tot i que el que més ganes tinc de fer és de treballar, pel tema econòmic. Ara vius amb els teus pares? Sí. Aquí a Igualada? Sí, aquí a Igualada, sí. Què fas els caps de setmana? Continues escoltant el suplement o...? Sí, tant, a casa som oients fidels del suplement. Però m'han dit que t'hi poses tard, vull dir, jo començo a les 6 del matí. Bé, sí, em poso una mica tard quan arribo de comprar i això, sobretot escolto la tertúlia i la Maica Navarro. La Maica Navarro. La Maica Navarro no falla, que saps que és a les 10 del matí com un clau allà. L'hora negra, sí. I després el comunista amb el Joel Díez. El comunista, molt bé. A la Carot també l'escoltes a la tarda. Sí, la Carot, sí, que ho fa molt bé també. Molt bé. Deixa'm saludar el Xavi Dávila. Xavi, què tal, com estàs? Hola, molt bé. El Xavi és codirector de Ràdio Igualada, també ens acompanya avui per presentar-nos el David, de la mateixa manera que també ens va visitar fa uns mesos a Catalunya Ràdio. Parlàvem també de la importància d'aquesta ràdio local i de la feinada que feu. Doncs sí, jo vull agrair que hagis volgut venir a Ràdio Igualada, no només per Ràdio Igualada, sinó per totes les emissores municipals, totes les emissores petites. Deixa'm explicar que aquesta connexió l'estem fent des de l'estudi central de Ràdio Igualada, amb connexió amb Catalunya Ràdio, però jo estic assegut com al lloc del matinal del de Ràdio Igualada. És el presentador. El director de programa. El director de programa, efectivament. Exacte. Sí. Doncs ens va molt bé per visibilitzar el paper que fan les emissores petites i el paper que hem de tenir en un futur que passa a través de la transformació. Vosaltres també us esteu transformant, a través de les xarxes. Diguem-ne que Catalunya Ràdio heu marcat també un camí a través d'una plataforma de continguts. Jo crec que les emissores petites també han d'anar en aquest sentit, sense deixar de fer ràdio, però convertint-nos també en plataforma de continguts. I amb una funció social absoluta, com pot ser el cas del David, també de formació de les noves fornades, perquè al final tots bevem i hem sortit de la ràdio local. Jo vaig començar a Matadepera, Ràdio Sabadell, no? Som una escola. Sou escola i vosaltres millor que ningú segurament sou els que explicareu les notícies que passen aquí, no? Perquè el dia de la cavalcada, el dia de que hi hagi un ple municipal, ho explicarà molt millor vosaltres que no el suplement al matí de Catalunya Ràdio o a la tarda. És la proximitat, és el que tenim, és el fet de conèixer la realitat del nostre territori, que és molt més petit, per tant és un avantatge. Per exemple, amb el David per això ens va sorprendre una cosa, i és que quan el David va venir aquí a Ràdio Igualada i vam parlar d'una obra de teatre que ell, com a actor, participava al Teatre Municipal l'Ateneu, el primer que ens diu és: estaré actuant a l'Ateneu. I li vam dir tots: el Teatre a l'Ateneu és preciós, David. I és ell quan allà ens diu: doncs jo no sé com és. Hem de fer un programa. Hem de fer un programa. I ho hem d'explicar. I el fet de tenir el teatre aquí i de gent d'Igualada que el podia explicar de pe a pa amb cada mil·límetre d'aquell teatre, doncs ens ha donat, David, l'èxit del Com ho veus. Sí, com dius tu, la proximitat és molt important i bàsicament per tota la gent que ens ha ajudat a fer el programa, doncs
podem dir que ha triomfat. 2 minuts per arribar a les 5 de la tarda en directe amb connexió amb Ràdio Igualada Catalunya Ràdio, Dia Mundial de la Ràdio, amb el Xavi Dávila, codirector de Ràdio Igualada, i el David Penedès i l'Elisenda Garot, que és el Macelles, i que té en marxa aquest programa fins a les 7 de la tarda avui, a la tarda amb la Carot, amb aquesta finestra oberta també al suplement.